benvinguts a aquest primer debat, primer cara a cara d'aquestes primàries del Partit dels Socialistes de Catalunya a Barcelona. Se sent desautoritzat per la direcció del seu partit? No, perquè la utilització dels mecanismes democràtics d'un partit mai és una desautorització. Jo crec que ho he encarat com una oportunitat per poder confrontar i posar en valor allò que hem fet. Sempre dic que allò que hem fet és la millor garantia després per poder seguir projectant futur. Els que em coneixen saben que més aviat he estat sempre la veu crítica de la direcció del partit, per tant és bastant difícil que sigui la candidata de la direcció. Jo he lograt un canvi estructural respecte a la relació entre el govern de Catalunya i Barcelona. Mira, en els anys 80 i 90 potser es guanyava grans perfils polítics parlant de polítiques socials, no? Entre Catalunya i Barcelona. Bueno, jo he lograt multiplicar per 5 i per 6 les aportacions que Catalunya fa per bastir una nova etapa en les polítiques socials, que ara recordo en el nou govern que ja són irreversibles. Determinades ciutats que agrupen milions de persones havien de tenir un pes important en la decisió de les infraestructures de connectivitat i en la decisió de les grans estructures que comuniquessin ciutats amb altres, a més de preocupar-se, i això es dona per fet i s'ha de fer millor del que s'està fent, de preocupar-se per les coses petites. Hem posat molts instruments de polítiques públiques al servei d'això. Posar 1.000 guàrdies urbans no és literatura. Els 90 i 80 havíem afeblit cossos policials que des del 2003 hem anat enfortint. I per tant generar, és veritat, una coordinació entre cossos que treballen amb un objectiu comú, jo crec que això és fonamental. Aquest canvi cultural, que l'hem fet en d'altres moments, en el tema de la tolerància zero en les carreteres i en les imprudències, hem de mirar de fer-lo també. Tolerància zero també. En el tema de l'incivisme. I finalment, de totes maneres, i aquesta és una feina molt de l'Ajuntament i que s'hauria de fer com una espècie de llibre blanc, ho dic així per trobar-li un nom, de l'espai públic. És a dir, que hi hagués una actitud davant de l'espai públic que fos igual en una punta de la ciutat que l'altra. He de dir que havíem d'aclarir un article. A partir d'ara no es permetrà, perquè crec que hi ha gent que no ha aplicat amb sentit comú el que és una ciutat, que és el que ens succeeix. Som ciutat tolerant, no volem que hi hagi gent que abusi de la tolerància per acabar imposant al 99% de la ciutadania quelcom que tothom pot entendre, que pot molestar. Jo crec que fereixen molt més les actituds que la vestimenta. És a dir, la vestimenta no la podem confondre amb l'actitud de la persona que va vestida d'una manera determinada, vestida o no vestida. I per tant que són les actituds les que voldríem corregir, més que la manera de vestir. Vull una ciutat diversa, però no vull una diversitat de ciutats, és a dir, mons separats que no dialoguen entre si. I per tant la interculturalitat, que vol dir també l'afirmació de que hi ha uns valors que són absolutament irrenunciables. La democràcia, la igualtat, el respecte als drets humans, això són principis en els quals no hi ha transacció. Cal reforçar tots els instruments que té l'Ajuntament per actuar en matèria d'habitatge i fins i tot en matèria d'adquisició d'immobles per intentar evitar que illes senceres, barris sencers, mica en mica vagin sent d'una sola nacionalitat o d'una sola ètnia. La interacció vol dir que un es coneix i es reconeix. Home, és evident que, jo ho vaig expressar molt clarament i he fet un decret, és a dir, en una biblioteca, en un centre cívic, no es pot entrar amb persones que no puguin, així com no, també li he de dir, no pot entrar algú amb casc, no pot entrar algú que no es pugui identificar. Curiosament, som milers de milions de persones en el món i cada un té el seu tret facial. Per tant, és la manera de reconèixer-nos, de conèixer-nos i de reconèixer-nos. Per tant, la cara ha de ser descoberta, però no perquè sigui un problema d'immigració ni de religió. Crec que hem de posar tots els recursos possibles, i en això jo hi poso la solvència de l'Ajuntament més solvent de l'Estat espanyol i un dels més solvents d'Europa, però aquesta solvència l'hem de posar al servei del que ha de ser la gran creuada, que és, ha de ser la generació d'ocupació. Al contrari del que diu el senyor Hereu, em sap greu, però les dades de l'atur del mes de gener a mi particularment m'han espantat. És a dir, somiàvem que el 2011 començaríem a veure una certa remuntada i la veritat és que el mes de gener ha estat un mes difícil, difícil per les dades de l'atur, difícil per l'increment de les tarifes elèctriques, és a dir, les famílies que s'ho estan passant molt malament,
aquest mes de gener no tenen aquesta percepció de que tot vagi bé. Per tant, el primer que hem de fer és reconèixer efectivament que tenim molta feina a fer. Si nosaltres som solvents després de fer un gran esforç, és perquè estem treballant en tot allò que és instrumental, en tot allò que finalment no va adreçat en el ciutadà, estem reduint per poder garantir la resta. No? La millor o l'única manera és d'un exemple. I d'un exemple, si tu li estàs demanant a les persones doncs, que aguantin com puguin en aquesta situació de dificultat i mirin d'estrenyar-se una mica el cinturó, els primers que ho han de fer-ho és l'administració pública. Crec que no és cap inconvenient el que... Vaja, estaria en contra que la Montserrat renunciés als seus orígens, diguem-ne. No, l'únic important, li dic com a alcalde i li dic com a ciutadà i militant, el que és important és on vol anar en Barcelona. Visc molt a prop d'aquí, en un apartament que està entre l'Eixample i les Corts. He dit públicament que això no em farà renunciar a les meves arrels molletanes, entre altres coses, perquè n'he sigut alcaldessa durant 16 anys i mig. Si vostè guanya les primàries, la fitxarà en la llista o no? Doncs, bueno, per això li dic que no ho descarto. És a dir, el que ella pugui expressar en aquest debat, en el sí dels socialistes, diguem-ne, els valors, les aportacions que ella pugui representar, ho acabo de dir, vinc de la nau d'Ivanov, no? amb la gent que em donen suport a mi. És a dir, l'endemà, aquí nosaltres hem de fer un procés de suma, d'unitat, com mai. Per tant, la podria posar a la llista perfectament. Bueno, escolti, i vostè aniria a la llista del senyor Hereu? Però és que el senyor Hereu fa uns dies va dir que no voldria venir a la meva llista, ho va dir ell, per tant... Un alcalde no pot anar. Jo aniré a treballar per Barcelona. Ah, vostè no aniria a la llista d'ella. Jo he estat alcalde i sóc alcalde. A les pàgines de La Vanguardia tindreu les cròniques, a més dels anàlisis dels diferents analistes que hem demanat que han vist aquest debat, doncs que facin el seu anàlisi, la seva crònica, i també puntuïn, els hi posin una nota a cadascun dels candidats.